te van poniendo aquí a la derecha. Solo por ti. Bueno, doncs avui sortim en aquest vaixell amb 800 persones, avui de matí ja han sortit amb un altre vaixell i aquest és un poc el més grossot de tot, no? Per anar a cercar ja la Copa Sevilla, ja definitivament, no? I ha arribat el dia d'anar a cercar-la. Bueno, jo t'he de dir que ja teníem bastanta cosa preparada abans de la semifinal. No preparada, sinó per si un cas, no? I el dia que van marcar el gol en sèrie, ja diguéssim, en definitiu, ja també vam començar a tocar botons entre nosaltres i junta directiva, a la qual he de donar les gràcies perquè entre tots la junta del moviment ha fet una feina brutal.